En Suso Cirajas i la Sara Planells són estudiants del grau en mitjans audiovisuals del Tecnocampus. El Suso, però, té una gran afició envers el vi, fins i tot ha cursat un cicle d'enologia. D'aquesta parella han nascut els Winnies, una forma innovadora de marxandatge envers el vi. Els Winnies són unes mascotes inspirades a les diferents varietats de raïm i a l'enologia en general. Van participar al programa Inno Emprèn Universitari. Aquest els va ajudar a evolucionar la seva idea cap a una necessitat de mercat donant-los eines per dur-lo a terme. Per més informació pots consultar a www.winnies.net.